Sí? Hola, mon pare, bon dia, què tal, com va tot? Bon dia. Vos telefonava perquè, com ja sabeu, en tota aquesta pandèmia del coronavirus que tenim, doncs aquestes festes de Nadal no les podrem fer com sempre i no mos podrem veure. Sí, no, això tenen tota la raó. Ara ho tenim així, està malament i mos convé guardar les distàncies. No quedarà més remei que esperar l'any que ve, a veure si ja mos podem tornar a plegar tots i fer unes bones festes de Nadal. Enguany la taula estarà buida, però esperem que l'any que ve vagin les coses millor de tornar-me a omplir. Sí, ben segur que sí, mon pare. Segur que l'any que ve les coses aniran molt millor. Aprofiteu per donar-li un beso a ma mare i vos desitgem molt bones festes. Bueno, ja ho diré de mare i també t'envia els molts anys i les bones festes. Enguany mos toca viure un Nadal i unes festes totalment diferents de les que hem viscudes mai. Enguany hem de ser capaços tots de celebrar el Nadal i a la vegada protegir-nos de la Covid, lluitant contra la propagació del virus. Les festes de Nadal són unes festes que inspiren sempre germanor, amistat, família, i precisament per aconseguir això és per lo que ens hem de protegir a nosaltres mateixos i, sobretot, hem de protegir a totes les persones que ens enrevolten i que tant estimam. Així, aquestes celebracions que venen les hem de fer complint rigorosament les indicacions que ens dicten les autoritats sanitàries. És un any per allunyar-nos físicament, però és un any perquè sentimentalment i humanament estiguem més a prop que mai de les persones que estimam. I els nostres pensaments i obres també han d'estar molt a prop de totes aquestes persones i famílies que estan passant malament culpa d'aquesta pandèmia. Amb el convenciment que les persones de les Illes Balears som gent compromesa i complidora, amb aquell mateix convenciment estic segur que les celebracions de l'any que ve les podrem tornar a disfrutar com sempre les havien disfrutades. Vos desitjo a tots que passeu un bon Nadal i que l'any que ve sigui infinitament millor que aquest. Molts d'anys a tots.